Sorpresa! Ja ho tinc! Juguem al cricket! Sí! Vinga! Va, Rick. Què? Tu ho faràs de pal. Gràcies, Mike. Que jo sóc què? Tu calla, imbècil! Sorpresa! Bé, quants punts pel Happy? 6? 6? Serien 6 si l'haguessis matat, Michael. Posem-n'hi 2. Just. No vull jugar més a aquest joc. Rick, calla! Què t'ha semblat? Bona aquesta, Pip. L'hora del te, has guanyat. Què hi ha de premi? Les cendres, l'únic que has de fer és cremar els pals i són teves. Molt bé. Sorpresa! És un xoc, Neil. No passa cada dia que algú et cali foc amb premeditació quan jugues al cricket. Calla, Rick, ningú es crema. Neil, no m'interesses gaire sovint, però avui és una excepció. Per què no vas i tornes amb aquest pastís i dius sorpresa? És el meu aniversari. Però tu ja ho sabies i no ens interessa. Quina és la sorpresa? He fet un pastís. Un pastís. Pot ballar un pastís? Et pot emborratxar? Et sembla que pots fotre-li mà un pastís? No ho sé, Mike, però és un pastís i jo l'he fet i farem una festa i tots esteu convidats perquè sou els meus amics. Bé, de fet, no feu cap esforç per semblar-ho. De fet, tots m'odieu. De fet, estic segur que si jo em morís a l'hospital, vosaltres ni tan sols vindríeu a veure'm, oi que no? Perquè tots m'odieu molt, com la meva mare, ella també. De fet, tothom m'odia, però és igual. De totes maneres, farem la festa i tots sou aquí. Sempre us ho podeu passar bé, oi, tios? Para! Deixa-ho estar! Afanya't, esborra-ho! Ai, mira que espet. Ràpid, posa la imatge abans no aparegui el cap de l'elefant i comenci a cantar. Oh, la soledat!